Doncs som-hi, anem amb la secció, en Jordi. Què ens tens preparat avui? Jo tinc una secció preparada, necessito el teu mòbil per... És veritat. A veure, tu mateix. Situacions i... Bueno, bàsicament m'ha de dir quants cubates us hauria de veure perquè patís aquesta situació, vale? Vale. Començarem amb l'Adrià. Quants cubates t'hauries de veure per tal de ser hincha del Madrid? No gaires, Adrià, no gaires. En plan de per vida. Això vol dir que hauries de portar cubates de per vida. T'has de fotre xiringues al col, 14 o 15. Què dius? Només 14 o 15? No, espera, al bord del cometílic. Vull dir que no hi ha límit de cometílic, No hi ha límit. Et diré 400 o 500. No, a veure, Hòstia, Adrià, tio. clar, poder de cometílic no, però poder en plan em moriràs de sucre Mira o el que alguna diuen. S'ha mort en Hagrid, el de Harry Potter. És veritat, és veritat. Sí que es va morir, sí. Quants cubates No me'n et recordo com es deia. Siguin realistes, Sí. 9 o 10. No, amb 9 o 10 cubates comences a cridar Visca Madrid! Ho comprovarem aquesta nit. Viva Madrid! La Madrid. Fuck Barça, a la Madrid! Vale. I Bueno. l'himne és maco del Madrid, Calla't, tio, tu és que et mereixes una hòstia. Jo crec que són més de 9 cubates, Sí. Vale, Jupe, et toca. Ja, però és que amb 10 estàs Toca. mort. Home, és que has dit 400, boig. Quants cubates t'hauries de fotre per entrar a l'entorn a la nostra escola, la que vam anar petits, anar al passadís d'informàtica i cagar allà al terra. Hi ha càmeres allà. Ja. Però tu vas borratxo i no ho saps. Salvador Coll, No ho tens en compte. Quants t'hi portem avui, Podria anar amb màscara. Sí. Anant amb màscara. Sí, però has d'anar a cagar al passadís. Pocs, Jupe, pocs. Bueno, ells han Amb 15 t'ho faig. Amb 15 cubates fas això? Amb 15 t'ho faig. Pensa que l'Adrià 9 o 10 cubates es fa hinxa del Madrid, Jo amb 15 t'ho faig. En Jupe és un tanque, Amb 15 cubates en Jupe se'n va cagar, ja sabem. Déu-n'hi-do. Ja sabem què fer l'any que ve. Vale. Grau, et toca. Jo. Amb quants cubates deixiries dos de llop, bueno, el teu grup de música, Sí? i aniries a viure a la muntanya i cantar cants gregorians? Rollo per despertar-me. Sí. 12. 12 cubates i faries això. Vull canviar la meva edició en 6 jo. Vale. Són curts, 14 o 15. Veient el barem? Verem. Jo hauria dit de 40 cubates. Sí. Sí, és que... 30 cubates, 3 xupitos. 12, no. Algo així. Home, despertar-me i fer cants gregorians no està mal, Tu tampoc. pensa que abandones la ciutat com a tal, Te'n vas a viure a la muntanya. Abandona la teva vida, deixa del teu T'aïlles de món. tothom Com- i fas cants gregorians. Com es deia aquell? El monjo que es va vendre el Ferrari. Sí. És com aquest llibre, Sí, és aquest llibre. El recomanem. Molt recomanat, molt maco. Molt Per tots els alumnes de batxillerat que tinguin filosofia. Vale, Oriol, et toca a tu. Quants cubates hauries de cardar per anar a un restaurant bo, Can Xabanet, alguna així, entres a la cuina, treus 2 ous de gallina, i dius, marxeu d'aquí, el xef sóc jo, agafa els ous i fas ous estrellats. Quants cubates hauries de cardar perquè passis d'aquesta Jo situació? crec que tampoc en necessito tants, No joke. No? Jo crec que amb 10 ho faig. Jo podria, i amb menys, Jo amb 6 t'ho faig poder, Jo amb 6 t'ho Si em faig. convenceu de fer això, ho faig. Jo amb 6 t'ho faig al bar Borgunyà. Al bar Borgunyà jo t'ho Clar, faig amb 6. el bar Can Xabanet és més sèrio, Per fer el bar esport necessito 0. Sí, la No, veritat. per fer el bar esport. És que et diuen, sisplau, cuina tu. Bueno, si teniu alguna pregunta per fer-me a mi, quants cubates... Amb quants Una cubates? pregunta per en Algo Jordi. per en Jordi i els cubates. Si em voleu dir? Si em voleu dir, Sisplau, guieu-me. No, si no se us res, ho deixem estar. M'ha agradat, però, la secció dels cubates. Pensava que tindria segona ronda per És que cada vull un. dir- Ara falta la de Ja, quants és que- diners. És que volia fer amb diners, però vaig dir... Amb diners és molt típic, farem un cubates, que serà més guai. Que és més nostrat del dia d'avui, el cubates. Sí, fa més a festa. Sí, fa més festa. Hòstia, en Jordi no ho sé, Deixar teatre i No, dedicar-se... Jordi, per quants cubates et fots al mig d'una festa, rotllo la grossa de Nadal, allà al mig del pavelló de la Draga, i els hi fots a tots una bona cata de judo? És molt bona. És molt interessant, No, aquest. però els hi dius, sisplau, Però en plan, parteu-me tocant-los, que ho haig de eh? fer Sí, alguna cosa. et fem un... No pateixis, que Nosaltres fem nosaltres l'olla. et fem un ring, Fem una una olla cosa... pel mig. Els hi fem un ring? No, tipus l'olla de zoo, Però ell al mig. i ell que se'n vagi sol allà al mig.
El que passaria és que en plan tothom sudaria, no? En plan... No, depèn. No. Sincerament, jo crec que en pocs ho fas, això, Sí, en molt pocs, de Pocs, fet. com necessites Crec molt que pocs. 4 seguits i ho faig, Però no creieu que seria encara millor en plan fer-la però que no s'apartessi ningú i que anés tocant a la gent que trobés per davant? I que anem xafant a la gent. No, perquè sempre vigilaria el meu espai. Jo És això ho veritat que faig... ets arma blanca, tu, En Jordi. Llampec diu que jo això ho faig un dia normal. És veritat. El llapet aquest va boig. Està loco, està loco. Té una borratxa tot el Va dia. loco, va loco. Han dit, Això, en 4 cubates jo ho faig així. Sí, tu 4 voleu, cubates i algun estàs dia ho allà fent proposeu. cates. han dit Imma Méndez pel xat, no sé en quin context. Amb el Però context Ferrari. del Amb el del del monjo que es va Ferrari. vendre el Ferrari. Ah. Sí.